Era inadmissible que una junta electoral, en aquest cas la provincial, prohibís aquest tipus d'activitats quan és la base i l'essència de la democràcia. Haver concret aquesta raó crec que serveix primer com un punt de referència, està ja en mans del relator de Nacions Unides, també del comissari europeu de drets humans. Crec que hi haurà una projecció internacional, però al mateix temps és un punt de referència per futures ocasions en què algú pogués caure en la tentació de tornar a intentar limitar drets elementals com és el dret de reunió i manifestació. És la primera vegada que arriba de forma tan clara. La Junta diu que està totalment d'acord amb el criteri que ha escrit el síndic a partir de la demanda de la gent de Reus. Bé, doncs, com que hi haurà més eleccions, hi haurà més ocasions, ja tenim un altre instrument a les nostres mans per consolidar les llibertats. L'argument que feia servir la Junta Electoral Provincial era que això podia significar propaganda per a una candidatura electoral. O sigui, demanar democràcia i llibertats no és propaganda de res més que del sistema democràtic per tothom. I que ho faci la gent gran hauria de ser un honor i un tresor per a una societat que la gent gran està activada en defensa de les llibertats. Això al contrari, ho hauríem de mimar.